molta gent protegint la porteria de Pacheco. És una falta situada a la dreta del balcó de l'àrea de la porteria de l'Alavés, és a dir, és bona per un esquerrà, i tu ets esquerrà, i seria el gol 6.000, i ja vas fer el 5.000, i ets el capità, i ets el millor, i t'has fabricat tu la falta. Per tant, jo crec que seria un excel·lent moment per fer el primer gol del partit i el primer gol de la Lliga 2018-2019 pel Barça. Oi que sí? El xut de Messi, gol! Gol, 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 gol de Lionel Messi, el millor del planeta Terra, el millor de la història, el petitó que té talent per donar i per vendre, però que també pensa i és murri, i ha vist com la tanca saltava i en lloc de xutar per superar-la per alt, ha xutat ben ras arran de gespa i ha superat Pacheco. Gol del Barça, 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 gol del 10, del capità, del líder, del petitó. Ell va fer el 5.000, ell ha fet el 6.000, 1.000 gol després. Leo Messi continua aquí, tirant del carro, traient les castanyes del foc. És un jugador etern, és el millor entre els millors. 19 i mig de la segona part. Gol del Barça, gol de Messi. Barça 1, Alavés 0. Té la pilota Artur per dins, la posa per Coutinho, entre l'àrea Coutinho, continua Coutinho, el retall de Coutinho, el xut de Coutinho, gol! Gol! Marca de la casa de Coutinho. El brasiler, quan s'apropa a l'àrea, és perillosíssim, és determinant, pot ser letal. Ha agafat la pilota, jugada individual, retall, anar buscant el centre de l'atac, i amb la dreta Gardela i Barraca. 38 de la segona part, gol del Barça, gol de Coutinho, un futbolista que marca la diferència. Barça 2, Alavés 0. Suárez veu el desmarcatge de Messi, li posa la pilota, el control amb el pit de Messi, continua Messi, el xut de Messi, gol! Gol! Gol, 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 del Petitó Universal. Connexió entre amics íntims. Luisito que pica la pilota a l'interior de l'àrea, la baixa Lionel Messi amb un control orientat de nassos, i la rematada del 10 del millor de tots, gol! Això s'acabarà de seguida. Barça 3, Alavés 0, Lionel Messi.